el trajecte que porto jo al voltant del Barça des de l'activisme, diguem-ne, m'ha dotat de cert coneixement i de certes, diguem-ne, ganes de treballar. Vull aportar aquestes ganes, vull aportar aquest coneixement i, sobretot, tinc molta il·lusió, moltíssima, en fer realitat tot el que us ha avançat ara el Víctor, tot el que veureu en l'àrea social, perquè del que es tracta és de fer aquesta transformació i de fer-la de veritat. No com deia el Víctor, el paper ho pot aguantar tot, però si no agafem el paper i el baixem a la terra i tenim un cos executiu que sigui capaç d'implementar-lo, tot això no ho aconseguirem i aquesta és la gran il·lusió. Tenim el club com el tenim. La pràctica democràtica del soci, el Barça es diu sempre que és un club democràtic i ho és, perquè hi ha processos que així ho acrediten, però la pràctica democràtica és molt limitada i realment es redueix a escollir president, a fer les assemblees de compromissari i poc més. Sí, el futur fa un parell d'anys va intentar implementar el vot electrònic a través d'una reforma estatutària, no va poder ser, tot i que la Junta es veu que va votar a favor en aquella assemblea, però vaja, no es va aconseguir. La sorpresa de l'últim moment. Sí. És un pas fonamental. Al final estem al 2021, no podem estar en mecanismes democràtics propis del segle XX, estem al 2021 i hem d'avançar. Evidentment, tot el procés consultiu, tot el procés de donar-li veu al soci, tot el procés comunicatiu, aquí veieu exposats alguns dels punts principals, el procés d'apropar el soci al club consisteix en mantenir-lo informat i en fer-lo partícip de les decisions. Aquests dos titulars són molt senzills de materialitzar amb mesures concretes com comunicació oberta i transparent, crear butlletins temàtics, escollir els òrgans del club de manera democràtica, això és fonamental. Al final el Barça té una junta directiva escollida democràticament, té una assemblea de compromissaris escollits per sorteig, però hi ha moltes més coses. Hi ha una comissió de disciplina, hi ha una comissió econòmica, hi ha un síndic del soci, tots aquests càrrecs es designen a dit, amb tot el que això pot comportar. Tot això, junt amb una oficina de mediació, un manual de bones pràctiques i moltes altres mesures, són el que permet democratitzar l'entitat i baixar a la terra tot aquest concepte de transparència i modernització. No tenim una massa social participativa i activa si no li donem les eines perquè ho sigui, si no li donem els canals perquè estigui informada, si no li donem el feedback ni acceptem el seu feedback. És fonamental que el soci, a través de trobades, a través de vertebrar la relació que el club pot tenir amb els seus grups de socis, a través d'implantar processos de procreació i espais de treball, el soci s'apropi a l'entitat, li porti el seu talent i el club l'accepti. Perquè al final el que portem fent durant molts anys és trucar a la porta, és fer una partida d'esquaix contra una paret, que és el club. No, el club s'ha d'obrir i ha de rebre aquest feedback. Al final tenim la fortuna de ser molts socis i molts aficionats, però sobretot molts socis, 150.000, que hem de, com deies abans, tenim uns drets i uns deures. I els deures, part dels deures han de ser aquests, fer el Barça més gran, fer el Barça més potent socialment. I pels... Aquí, perdona un moment, Antoni, perquè això crec que mereix la pena ser destacat. A l'hora de donar-li al soci aquestes opcions, hem pensat en tres canals molt concrets. Per exemple, una borsa de treball que no serà només del club amb els socis. No és una qüestió de fer mèrits perquè el club contracti empleats. No. És una qüestió de que el soci pugui buscar talent entre els altres socis, que el club pugui buscar talent entre els altres socis. I així canalitzem tot el talent del club A, al servei del club, i B, al servei de la resta de socis, en un moment en el que, per desgràcia, la situació laboral del país és la que és degut a la pandèmia i altres motius. També volem activar, i molt important, un cos de voluntaris del Barça, que a dia d'avui el Barça ja té. Això probablement la majoria de gent no ho sap, entre altres coses perquè no es publicita i no s'explica. El Barça té un cos de voluntaris, però no hi té voluntaris a dins. Doncs li hem de posar voluntaris a dins i hem de posar el cos de voluntaris al servei de la Fundació, al servei del club i al servei de les entitats que col·laborin amb el club. I finalment, que no està a l'esquema però també és important, foment de la pràctica esportiva. El Barça és un club esportiu, sí o sí, des del dia de la seva fundació, i el que ha de fer és fomentar la pràctica esportiva entre els seus socis, entre els seus associats. Manera de fer-ho? Lliguetes de futbol, lliguetes de bàsquet, lliguetes de diversos esports, diverses edats, masculí i femení, perquè tothom pugui portar a terme la pràctica esportiva que és saludable i necessària. Al final, els socis ho som, primera, per amor al club, indispensable, però també ho som perquè la nostra relació amb l'entitat és bidireccional, com dèiem. Nosaltres entreguem al club una devoció i una dedicació i el club ens entrega a nosaltres una sèrie d'avantatges per la condició de socis. El catàleg actual d'avantatges que té els socis és bastant complet, s'ha d'ampliar i sobretot s'ha d'actualitzar perquè hi ha moltes coses desfasades,
però entre d'altres, les coses més urgents a retocar és probablement el que es refereix a la gestió del seient lliure, a l'accés a entrades per part dels socis a l'estadi, que actualment ho tenen bastant complicat, els preus bonificats en cas de voler assistir a l'estadi en família. Això, amb la línia del club amb causa, amb la línia d'intentar fer del club accessible als socis i sobretot als més petits, això és evident que s'ha de canviar. És fonamental posar els socis al centre. És el concepte essencial sobre el que pivota tot el programa. Si els socis són al centre, els socis seran els primers a poder accedir a facilitats, a poder accedir a l'estadi, a poder accedir a entrades, sempre i quan en el moment en el que la situació del club ho permeti, però sempre hem de pensar com a club social que som en posar el soci al centre del debat.